Així és, ara mateix na Vita Amaldi em farà un espipallado, un tast de tot allò que ens contarà avui. Per exemple, xerrem de música. Com estàs? Avui començam així com jo m'agrada. Clar, és normal. Avui escoltarem la banda de música de Son Rapinya, que ja ha inaugurat la temporada i sonen així de bé. És una banda que té 31 anys d'assistència i de treball comú i col·lectiu per arribar a la situació que estem ara. Jo tinc sentit del territori, tinc del conservatori, vaig a tot. Jo la que és música ho dic tot. La meva opinió és que són una meravella i que jo aniré allà on vagin ells. Sonen bé i tenen fans incondicionals, eh? Aquí una estona parlarem en el nostre sofà de societat, però ara hem de xerrar de la banda de música de Son Rapinya, que ja ha inaugurat la nova temporada musical. Nosaltres els hem anat a veure, o més ben dit, a escoltar, i la veritat és que ens han sorprès gratament. L'estrena ha estat al Teatre Cesc Fortesa de Palma. El Teatre Municipal Cesc Fortesa de Palma s'ha omplit aquest cap de setmana de moltes de les melodies de la banda de Son Rapinya. 50 músics, la majoria amateurs, donaren un concert aquest diumenge. Es concentraren, sobretot, en dos objectius fonamentals: que la melodia fos de l'agrat de tots els públics i edats i que les seves peces fossin escrites únicament per orquestra. Un resultat fantàstic, fruit de molta feina i un bon equip. Podéis ver un programa casi es exclusivo porque es un repertorio completamente de música de banda, escrita menos el Chaplin, que es hecha un arreglo para banda sinfónica también, pero todas las demás composiciones son originales y bueno, algunas de ellas casi me diría que son de las pocas veces que se tocan en la isla. Y sobre todo con los tiempos que corren, que haya una banda de música amateur y que la gente venga desinteresadamente un domingo por la mañana a tocar aquí, no sé. Para mí ya es una satisfacción. Tenemos toda la temporada ya prácticamente fijada. Hacemos Requiem de Mozart, hacemos zarzuela, hacemos música latinoamericana y en los diferentes escenarios. Chaplin va a ser la que más disfrute el público, pero las sensaciones van a tener con todas, estoy seguro. És una banda que té 31 anys d'assistència i de treball comú i col·lectiu per arribar a la situació que estem ara. Son Rapinya és una banda que els darrers anys, els 3-4 darrers anys, casualment coincidint amb la meva presència i no tenen res a veure jo personalment, ha fet un salt, un vot qualitatiu jo crec important, perquè ha assumit l'execució i la interpretació, instrumentació d'obres complexes que requerien un volum important de participació. La gent d'aquí hi ha, evidentment, nens i nines, homes i dones, joves i no tan joves. Hi ha gent de moltes edats diferents i, a més, de procedències culturals, socials i familiars diferents. Per tant, aconseguir diríem, la confluència de totes aquestes mentalitats i maneres de veure i viure la música són precisament, jo crec, els elements que li donen color, li donen policromia en aquesta banda. Ja he anat a diversos concerts i conec alguns dels músics i fan una feina extraordinària i fer avui un concert al Teatre Cesc Fortesa per a ells és molt important. Jo tinc sentit del territori, tinc sentit del conservatori, vaig a tot. Jo la que és música ho dic tot. Es porque mi nuera toca y entonces venimos su madre, mi hijo que es su marido, venimos a verla. M'agrada perquè és original, venir i veure tocar. A més, la música a mi m'agrada molt escoltar-la, a mi jo no tocar-la perquè no se me dona bé. La meva opinió és que són una meravella i que jo aniré allà on vagin ells, perquè són molt seguidors. Me diuen el number one. Clar que sí. Enhorabona.